entra en el duro porque... para el còmic de Figueres. Però com està la cosa... Figueres, quan arriba la primavera, es converteix en la capital de l'humor a Catalunya amb el Festival Còmic. Complicada. Pallassos, còmics i humoristes desfilaran per la capital empordanesa durant 2 setmanes. Y oiga, digo, ¿está usted empadronado? Digo, no, es mi carácter. Tu ets el mestre de cerimònies de la gala. Per la gala recomano roba interior de recanvi. Perquè és que és que es pixaran de riure. És que tenim gent molt bona i una cosa molt important és que aquest any el país convidat és Catalunya, que ja tocava. No sé si és perquè no tenim calés per portar-los de fora. No, la veritat és que és bàsicament perquè hem volgut fer, ja que és la 6ena, de portar tot el que és còmic del millor que tenim a la Terra. I ven, això, el Pepa Plan, el Reu Genio, m'han donat això perquè no em perdi ningú, el Xuriguera i Fagedes, els Pontempié, el Tortell Poltrona, molta penya. Artistes que viuen... I els que no he dit em diran el nom del parc. No, home, no. Però tu poseu per aquí pel Cairo, no sé allò que va ser per aquí que... T'està passant ja, Ai, m'està passant. Tota aquesta gent... Ai, que m'ho ha passat per dalt, ara. Aquesta gent que surt per aquí dalt, també ven. Els de baix i els de dalt, tots. 5, 3, 5, 3, 4, 5, 6. Il telefono è qui, ma non squilla mai. Xanclets. Sí. Que el vostre humor irreverent, així una mica petardo, és un humor que tots ja coneixem de fa temps. Sí, 18 anys ja. I, imagina't... Doctor, párelo! Això és... Aquí ja esteu... Això és el local, aquest és el nena, estàs al local de Xanclets. Hosti, Que se n'havia sentit a parlar molt. Quants vestits, Tots són vostres, No hi ha res llogat aquí, No hi ha res llogat aquí. Allà hi ha una altra habitació tota plena. Bueno, aquí hi ha el que vulguis. També s'ha de dir que quan la gent que ens coneix fa neteja, diuen «Ai, vine a casa, que tinc uns vestits», que no saps? El Sabina, aquel que diu que eran 2 amigos que se encuentran por la calle y uno le diu a l'altre, diu, ¿cómo estás? Diu, a punto del suicidio, diu, desesperado de la vida. Diu, ¿qué te pasa? Diu, que la empresa donde estaba trabajando han hecho suspensión de pagos. También digo, es grave, digo, pero tampoco es para tanto. Digo, espera, digo, si no he terminado todavía. Digo, mi hijo me llega todos los días borracho a casa. Digo, coño. Digo, mi hija se ha marchado de casa. Digo, y mi suegra se pincha. Digo, mira, si estoy desesperado, que si mi mujer se va con otro, me voy con ellos. Toma. Crec que la gent que vingui a la gala entrarà en una pastanaga o menys en pastanagues. Exacte, nosaltres farem allò de pastanaga style, saps? Però en pastanaga. O sigui que, de fet, no ho fem per evadir impostos, perquè si no ho faríem durant tots els dies que hi ha les actuacions, sinó que únic i exclusivament ho fem durant la gala i es poden comprar, en lloc de comprar entrades, s'han de comprar pastanagues. Llavors tu compres la pastanaga i aquesta pastanaga, i doneu a pressa perquè si no després no en queden i un cogombre no és el mateix. Doncs amb aquesta pastanaga et dona dret a l'entrada a veure tota aquesta gala i a més, amb... Tu para'm, que jo... No, és que jo et veig que et vas embalant i dic, tira. I a més, amb aquesta pastanaga, a més, també els hi dona entrada gratuïta el dia següent, que és quan fem la disco mòbil amb Xanclets, que és una història més de ball. ¿En qué piso es la fiesta? ¿En el ático? Quan més tonto és el poble, més fàcil és controlar-lo. Llavors, doncs clar, mira, si posem el 21%, menys gent accedeix a la cultura, per tant, un percentatge més gran és més tonto, per tant, podem fer més el que vulguem. I penso que doncs, ja n'hi ha prou, i per això, doncs, tots, en la mesura que podem, tots els artistes, tots els festivals, i el còmic de Figueres aquest any ha agafat el testimoni del que ja s'havia fet anteriorment, que això no és una iniciativa pròpia nostra del festival, i fem això de la pastanaga per reivindicar que la cultura és imprescindible si volem superar la situació que estem ara. Hasta los cantantes, tú. Mira, digo que era un cantante que iba por la calle, en esto que le para a un amigo y le digo, enano, ya saqué el disco. Digo, sí, digo, ya lo compré. Digo, fuiste tú.